Port de Mataró. La capital de la comarca del Maresme disposa de port esportiu des del 1991. El port compta amb 1.080 amarraments i gairebé 7.000 metres quadrats de zona comercial i de restauració. Disposa de club de vela, de rem i d'activitats subaquàtiques.
La primera pedra es col·locà el 10 d'abril del 1988 i, 3 anys després, el 7 de juliol del 1991, fou inaugurat.